Miquel, Iceta i Llorenç. Molt honorable president Carles Puigdemont i Casamajor. Lorena Roldán Suárez. Sí. Joaquim Torra i Pla. No. Adriana del... Diputats, diputades. El resultat de la votació ha estat el següent. 40 vots a favor, 76 en contra i 17 abstencions. Així, per tant, la moció de censura no prospera. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies.